Sant Miquel de Campmajor és l'únic municipi del Pla de l'Estany amb llistes obertes de cara a les eleccions municipals del 28 de maig, deixant de banda la candidatura fantasma que ha presentat el PSC. 5 regidors es presenten als comicis en aquest municipi, 4 ho fan sota el paraigües de Som Sant Miquel, vinculats a Esquerra Republicana, i un altre ho fa amb les sigles de Som Poble Amunt, llista vinculada a la CUP. Som Sant Miquel té garantida l'alcaldia en ser l'única llista amb prou membres per governar i la intenció després de les eleccions és que el membre de Som Poble, que actualment ja és integrant de l'equip de govern d'Esquerra, s'integri novament al govern, ja que en comparteix el projecte. Tots 5 regidors es van presentar en un acte davant dels veïns per fer balanç de la feina feta aquests darrers 4 anys, presentar les 3 cares noves i explicar les propostes del programa electoral. Oriol Serrà, cap de llista de Som Sant Miquel Esquerra, que liderar l'alcaldia, remarcava la importància que els habitants del poble vagin a votar igualment el 28 de maig, encara que ja estigui clara la composició del nou govern. Sí, doncs és el que els hem contestat. Sí que cal, no? Perquè si tu no vens a votar, nosaltres, com a electes que ens presentem, no sabem si és perquè, com som llista única i ja m'està bé, o realment no et vinc a votar perquè no m'agradeu. Doncs el que els hem demanat, que aquell que tothom vingui a votar i aquell que no estigui content, que vingui i voti en blanc, que no posi cap creu, però posi una paleta en blanc, perquè nosaltres aquí podem tenir un baròmetre de saber realment si tenim un percentatge de gent descontenta i esforçar-nos més per doncs, mirar a treballar amb els veïns i veure què és on estem fallant. A l'acte celebrat divendres passat al vespre al local social hi van assistir una 50ena de persones interessades en els projectes que els 5 regidors volen impulsar al municipi. Som Sant Miquel i Som Poble han elaborat un decàleg de propostes amb 6 eixos principals que són el benestar i les polítiques d'igualtat, la promoció de la cultura, la correcta gestió forestal, la mobilitat sostenible i l'habitatge, les polítiques de gestió de l'aigua i la protecció del patrimoni. Una part molt important per nosaltres és la potenciació i conservació de tot el patrimoni, però parlem de patrimoni arquitectònic, de patrimoni natural, cultural i fins i tot immaterial. Després tenim tota la part també d'acabar de desenvolupar la xarxa d'aigua al municipi, que ja anem per bon camí, de fet aquesta setmana hem començat la segona fase i ara doncs, a veure si aconseguim doncs, portar l'aigua ja fins a Folgons i cobrir la gran part del municipi i potenciar les telecomunicacions. Entre les propostes i més enllà d'acabar el desplegament de la xarxa d'aigua, hi haurà també el catàleg de masies, l'impuls del POUM i el desplegament de diverses accions en matèria de sostenibilitat i transició energètica derivades d'una subvenció d'ús 5.000 que ha rebut el municipi.